responsables i pensar que, així en aquests moments, ningú està lliure de poder tindre problemes. Especialment en una ciutat com esta, en la que molta gent de Vila-real treballa en altres pobles i ciutats, molta gent d'altres pobles i ciutats treballa en Vila-real, en la que tenim un contacte permanent entre familiars, amics, continuat en pobles i ciutats veïnes, segons residències, en pobles i ciutats del voltant, i per tant això és una qüestió que, malgrat tot l'esforç i tot el treball que estem fent i que vull agrair i felicitar a la societat de Vila-real, doncs me preocupa. Més del 90% dels brots, datos estadístics i perfectament acreditats d'aquest coronavirus, venen de les encontres familiars o els encontres socials. Més del 90%. Ahir és un ambient i un moment en el que ens relaxem. Ahir és un moment en el que en els masets, en casa, fem un dinar un poc més ample de lo que tal volta en aquests moments hauríem de fer-lo. Ens relaxem en aquests moments per la confiança que tenim en les persones que comparteixen amb nosaltres aquests dinars, aquests sopars, aquestes activitats, inclús en algun cas determinat alguna festa, que crec que no hauria de celebrar-se en aquests moments, xicotetes festes familiars. I jo, com dic, estic tremendament preocupat donat els datos que s'estan donant als voltants de la nostra ciutat i, com dic, Vila-real és un polo d'atracció, és una ciutat que té 51.000 habitants empadronats, però que cada dia la població de fet és alrededor dels 80.000 habitants.